I ara arribem a un moment molt especial d'aquest concert, que és i del festival, que és el moment quan s'estrenen les obres que s'hi han escrit per a aquest festival, que com he dit al començament del concert les ha escrit la compositora Anna Cazurra, que està aquí, després estarà a l'escenari, amb poesies del poeta Carles Duarte, que també està amb nosaltres, és molt especial, amb pintures de la pintora Aurora Valero, que també està amb nosaltres. És tot, és un honor per a nosaltres també estar envoltats d'aquestes ments creatives i sensibles. I el cicle es diu Tensho, que és una paraula japonesa, i ara ja ho hem de cantar. Thank you.
Thank you.
Thank you.